Barcelona disposa de 119 instal·lacions esportives municipals i d'aquestes a 3 es faran actuacions integrals. Les millores es duran a terme en els centres de Can Toda, Horta i la piscina Sant Jordi començarà la seva primera fase de remodelació. I per apropar més els esports als ciutadans es construiran 7 centres nous que estaran situats al Casc Antic, al Putxet, Via Favència, les Cotxeres de Borbó, la Marbella, la Sagrera i Energia. Així es preveu que el nombre d'usuaris i abonats augmenti fins a situar-se per sobre dels 200.000 a tota la ciutat. Volem que la pràctica esportiva estigui propera. I això ara i aquí vol dir que hem d'anar a finalitzar el que seria aquest desplegament territorial. I això vol dir, doncs mira, crear nous centres esportius a la ciutat i també vol dir reforçar i millorar i ampliar part de la xarxa que en aquests moments existeix a la ciutat. A més de la inversió que preveu la modernització i nova creació de centres esportius municipals, aquest pla també inclou la modernització de 16 camps de futbol que es dotaran de gespa artificial. La inversió total per al pla d'equipaments esportius fins al 2011 serà de 176 milions d'euros, el que representa un augment del 157% respecte al mandat anterior.